Bona nit, què tal, torrentins i torrentines? El meu nom és Santi Miquel, estàs torrent de festa i estem en este especial de la Plantà 2024, en este 15 de març. 15 de març que ha sigut un poc agridolç i és que avui és el dia gran de les falles, en on ja comencen els 4 dies intens de les falles. I avui en Torrent pues resulta que estem així en la falla de la plaça, en la comissió més antiga de Torrent, perquè darrere meua, a veure si tenim imatges de la falla major, de la falla infantil, han tingut un problema i és que l'artista, bueno, pues, per situacions que no sabem, ara preguntarem, no ha pogut dur la falla, la comissió s'havia quedat sense falla infantil, però gràcies a la col·laboració de tot el món han tingut falla. I este és el moment en què la fallera major infantil de Torrent, Vega, Roman, està entregant el seu ninot, perquè tots aquests ninots que vegem així els han dut les diferents comissions, són també ninots d'indultats d'altres anys, que havien, bueno, pues que les falleres majors infantils, que ha sigut de la falla i d'altres comissions, han dut per a que, bueno, pues que la falla de la plaça no es quedara sense falla infantil. I ahí vegem, bueno, pues a Vega, la fallera major infantil de Torrent, amb la fallera major infantil de la plaça, posant el ninot que han dut, que el van a posar damunt d'eixe gos, d'eixe bulldog. I, bueno, recalcar l'esforç de tota la comissió, de les diferents comissions de Torrent, que han dut eixos ninots, que han estat tot el dia treballant per a que la falla de la plaça no es quedara sense falla infantil, que, bueno, no és que no s'ha quedat sense falla infantil, és que ara tenen dos, perquè s'ha quedat així, s'ha creat així, bueno, ahí teniu el ninot que acaben de plantar. Ara estan parlant, estan dient-se, pues, suposo que, bueno, pues, donant-li ànims en este moment, un dia complicat, però que ha sigut al final espectacular. Perquè, bueno, com us dèiem abans, pues, tot el món ha pogut vindre. I mira, mira, ahí estan acabant de donar els últims retocs a esta falla infantil, que és espectacular. Mira, anem a veure per ací este arbre de taronxer que n'hi hava, que l'han agarrat i del qual han penjat tots aquests ninots, totes aquestes graneres. A més, és una falla que tenia la seua... El seu lema era Aquelarre. I ahí tenim la imatge de Vega, Román, amb Blanca, Castilla, Alabajos i el president de la falla, Nando Navarro, que estan, bueno, pues, comentant, no?, quina falla més xula s'ha quedat, una falla que s'ha muntat avui. És que això demostra que Torrent, bon poble i millor gent. I anem a seguir, bueno, pues, pues este moment històric, en les falles de Torrent. Mira, mira com ha quedat, ha quedat espectacular, la veritat. Mira, la so demostra que, mira, anem a veure si podem enfocar a so, que és molt interessant, posa ingredients per ressuscitar una falla. I és que així, a banda de ser molt artistes, han tingut el atino i la certesa i l'enxani per a poder fer esta crítica, no?, que envolta a la falla, Aquelarre, i diu artistes fallers, ingredients per a ressuscitar una falla. Artistes fallers, torrentins, col·legis, comissions del poble i xermanor. Correcte, i això és el que ha passat avui, no?, que a més de comissions i de gent desinteressada que tenia... bueno, alguns ninots en casa. Bueno, pues gent que també és del món de les falles ha vingut per a dur el seu ninot que tenia en casa i per a que no es quedara la falla de la plaça sense tindre pues falla infantil. I així tenim, mira, per exemple, bueno, per exemple, no, tenim així el gràcies en gran que han posat baix de la falla, que ha quedat espectacular, com vegeu. Una falla que recordem que era de secció especial. Vull dir que no és una falla qualsevol, és una falla de secció especial. I que, bueno, pues, ha tingut la mala sombra, la mala sort de que avui pues, havia quedat sense falla. Però mira, ahí tenim el cartell que ho diu tot, no? Abracadabra, ja tenim falla. I és que ha sigut molt emotiu el dia d'avui a Torrent, ha sigut molt emocionant, com totes les comissions, com tota la gent de la festa s'ha volcat en que la falla del Plaça no es quedara sense falla infantil. I a banda de falla infantil, té dos. Anem a veure si podem... anem a entrevistar al president de la falla, a Lourdes, a Blanca, a Vega. Anem a preguntar-los
Bueno, molt bona nit. Quin dia, Nando? Un poquet difícil, no te vaig a negar. Bueno, conta'ns un poc, per a la gent que no ho coneix, què ha passat exactament, un poc per damunt, tampoc. Val. Tot comença a les 2:30 quan me desperté i no m'olorava bé. Toqui al meu amic Calata i s'anem a veure el taller i el taller estava buit. I ahir se donareu compte de que ara va ser complicat que avui estigui a la falla infantil, no? Sí, però a les 6:30 del matí farem una reunió 5 persones de la falla i vam decidir tallar un taronxer i d'ahir ja veuríem el que podíem fer més. Que bonico, no? Que d'un taronxer així tot això que vegem així i, bueno, i que tota la gent de les altres comissions s'ha volcat també, no? Sí, mira, encara estan arribant ara ninos i ninots i tot, cada un el que ha pogut dur. Volem agrair a les falles de Torrent la seva col·laboració. Ahir tenim imatges també d'una altra comissió que porta un altre ninot, en aquest cas és una làmpara, no? I una mesita de nit que van a posar en... Bueno, a falta d'una falla, ara tenim dos falles, no, Nando? Correcte, no ens anem a queixar. Bueno, el que ve, veurem, això és història de Torrent, eh? Això, si ho comptes no s'ho creuen, la veritat. No puc tindre paraules... Més paraules d'agraïment a tot el poble de Torrent. Clar, bueno, i bueno, com està Blanca, no? Pues al principi suposo que molt afectat, el que la notícia li han donat només els pares, després ja ha vingut a la falla i ha vist el moviment de tota la comissió i crec que ha sigut al final un dia bonico per ella. Sí, a voltes els dies que pareixen que no van eixir, el que fa és que crea més falla, crea més ambient i es creen dies històrics per a la comissió, per a Torrent, perquè, bueno, el que veiem, la col·laboració ha sigut increïble. Este dia va ser recordat durant molts, molts, molts anys. Molt bé, bueno, pues Nando, te deixem en este dia de la planta. Moltes gràcies i bona nit. I nosaltres anem a veure aquestes imatges de, mira, així veiem algunes de les coses que han deixat el resto de comissions i en seguida anirem a la falla, a l'avinguda, per a també, bueno, pues, que són els que guanyaren l'any passat, per a veure com estan fent la planta d'enguany. I anem a veure si podem parlar en la fallera major, la fallera major de la plaça i la fallera major infantil de la plaça amb Blanca i a Lourdes. El que passa és que estan a faenar ara mateixa. Mira, això demostra també un poc el caràcter de cada falla i ahí tenim que les falleres majors és... Així tenim a Lourdes. Lourdes. Hola. Bueno, quin dia? Quin dia, més emocionant, eh? Dur al principi, però molt emocionant, la veritat. Mira, és preciós el que acabes de dir, que el primer que digues és quin dia més emocionant. O sea, pese a tot, lo bo, no? Sí, la veritat és que sí. Hem sentit el calor de totes les comissions de Torrent, hem sentit també l'esforç de tota la falla per aconseguir que Blanca tinguera un monument infantil i que la nostra comissió plantara a esta plaça un monument infantil, així que ha sigut dur al principi, però molt bonico. La veritat és que han aconseguit que tinguem quasi dos monuments fallers, o sigui que... Correcte, pràcticament hi ha dos monuments fallers, sí. A veure si la càmera pot treure-ho, perquè mira, fijeu-se, així hi ha un primer monument, que suposa que també està bueno, pues, composat. El segon, que és el que està baix de lo que és el... La carpa que han muntat així, bueno, pues, és el que està original que havíeu decidit, bueno, pues, el que ha dit Nando, no? En el taronxer, heu tallat un taronxer i a partir del taronxer, com de la terra valenciana, naixen aixòs ninots, i este és el que, bueno, pues de tots els ninots que, pues que com no cabien tots ahí, pues han fet dos, no? Sí, sí, el primer ha sigut un poc el que ha nascut de la falla, i per a seguir el que era el lema de la falla, que era aquelarre, hem intentat fer una composició un poquet que tinguera que veure, i després este ja ha sigut el que hem composat en tots els ninots que ens han portat, i que està molt colorit i la veritat molt xulo. Aquelarre, la veritat és que s'ha quedat perfecte el lema per a les falles, per a les dos monuments que s'han quedat. Un detall que, com la cavalcada del ninot infantil també anaven de bruixes, els xiquets i xiquetes de la comissió han portat les seues graneres en el seu nom per a que la falla siga també part de tots els xiquets de la comissió de la falla de la plaça. Pues mira, moltíssimes gràcies per dir aquest detall, perquè aquest detall jo crec que tot el món que puga vindre així a la falla de la plaça a veure este monument, que ja és història de Torrent i que crec que molta gent vindrà a veure'l, el que ha dit Lourdes, no? Que cada granera de les que estan en la comissió, en el monument, cada granera pertany a cada xiquet de la comissió que isqui en la cabalgata del ninot, que anava disfressada de bruixa, no? I de granerer, bueno, fantàstica. A més, que la granera siga també un element
tenim el taronger, tenim la granera, saps que això és Torrent, eh? La fulla de l'olivera, tot, a les arrels sempre n'hi ha que tornar, sí, sí. Bueno, i ahí tenim a Blanca, que està pues, ensenyant-los un poc als altres fallers majors, no? Fallers majors de segon tram avinguda. Ah, mira, pues... Han vingut a portar un ninot. Aquesta làmpara que tenim així, no? És la làmpara que han portat, és de la falla avinguda, segon tram. I claro, està contant un poc el que ha passat i tot el que ha passat. A veure si podem parlar en Blanca, no sé si va estar complicat. A veure si... Mira, Lourdes mos la va dur. Nosaltres... Claro, és de l'avinguda també. Sí. Totes, vosaltres també. Bueno, se queden ahí, no passa res. Bueno, Blanca, quin dia el d'avui, eh? Sí, molt, un dia molt, molt cansat. Emocionant, no? Sí. A veure, a mi m'han donat la notícia i jo pues, m'he fet pols. Però després he vist a la gent de la falla treballar i m'ha alegrat més. Claro, ha sigut molt emocionant, que a més enguany, a banda d'un monument, tenim dos, no? Sí, sí, perquè no cabia, perquè la gent d'altres comissions, altres persones han dut estos... Estos ninots que estan espectaculars. Sí. Bueno, així tenim a Rocío. Rocío, què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Bueno, què ha passat i què has dut tu? Jo he donat la làmpara, perquè la meva mare me l'ha dit quan m'he despertat i l'he dit a Blanca en seguida que no se va quedar sin ninots. Molt bé, que bonico, no? Que germanor, que fraternitat, perquè vosaltres ja se coneixeu, no? Sí. I entonces has pensat, que ràbia me haguera donat a mi que me passava el que li ha passat a Blanca, no? Sí, i també pues, me parecía injust que ella no tendria falla i tot és sí, entonces... Pues... Bueno, pues ahí tenim lo més bonico que ha passat el dia d'avui, a banda de tota la planta, que per supost és un dia preciós per a totes les comissions, el que ha passat avui en la falla de la plaça se l'ha recordat sempre, eh? Sí. I el que ha dit Rocío, no?, que li pareixia injust, eh? Que bonico ha sigut això, és de veres, li pareixia injust que ella tinguera monument i Blanca, no? I per això l'ha dut esta làmpara magnífica que teniu així, que a més està espectacular, damunt, bueno, ha quedat guapíssim, eh? Mos han contat que cada granera... la portava cada xiquet el dia de la cabalgata ninot. Sí. I porta el nom i tot, no? Sí, l'ha dut cada xiquet amb el seu nom, per a que, no sé, que tinguera algo en la falla. Claro, i reconsante a tu, Blanca? Sí. Bueno, pues veia, pues deixem que tingueu una bona planta i unes bones falles. Moltes gràcies. Gràcies. I nosaltres, com dèiem, anem a anar a la falla de l'avinguda, anem a despedir uns moments, anem a treure unes imatges més d'esta falla espectacular que ha quedat així en la falla de la plaça. Anem a pegar una volta i es veiem en la falla de l'avinguda.